Què passarà després de la mani? Doncs, hosti, no en tinc ni idea. El que sí tinc clar és que serà la més gran de la història d'aquest país. Sé que per primera vegada el clam deixarà de ser ambigu, és a dir, serà declaradament independentista, tot i que ja hi ha alguns polítics que diuen, home, potser que no siguem tan radicals. I això serà un èxit, això és seguríssim, però servirà de res, diguem-ne, que sigui tan massiva i que tanta gent demani el mateix, doncs tampoc no t'ho sé dir, perquè jo ja tinc una edat i ja estic com tip de veure com actes com aquest, on els polítics aprofiten el fervor popular, doncs per fer-ne un ús partidista a favor dels seus interessos.